Tot i que els serveis públics d'atenció domiciliària i residencial han crescut en els darrers anys, encara queden lluny de cobrir la demanda de cures a les llars. Estic encantada perquè vull dir, a mi el que m'obrin la porta a la gent gran amb aquell somriure que m'esperen, que només em donen les gràcies per estar allà i l'agraïdes que són, vull dir, tinc una senyora que faig de dilluns a diumenge, d'una senyora de 84 anys que no sortí per res de casa, però per res, només estava sentada al sofà. Cada dia sortim a passejar. La major incorporació de les dones al mercat de treball, l'escassa dedicació dels homes a les cures i l'augment de l'esperança de vida han portat a un desequilibri. És el que s'anomena crisi de les cures. Per això, en moltes ocasions, la principal alternativa o suport a la cuidadora familiar són les treballadores de la llar i les cures. Es calcula que una tercera part de les treballadores de la llar i les cures treballa en l'economia informal. En la majoria dels casos, són dones migrades que deixen la cura dels seus fills i filles en mans d'àvies, veïnes o altres dones de la família. És el que s'ha anomenat cadena global de cures. Hace que las mujeres tengamos que delegar las tareas que este sistema nos impone a otras mujeres. Y estas otras mujeres son mujeres migrantes. Malgrat que confiem a les treballadores de la llar i les cures, allò que més estimem, ja siguin els fills i filles o els pares i mares, aquesta gran responsabilitat no es tradueix en un reconeixement salarial ni de drets. Soy trabajadora del hogar y cuidados. Este es un colectivo que está siendo muy golpeado, ya que se está haciendo poco visible y nuestros derechos están siendo vulnerizados. No tenemos, tenemos muchas limitaciones en cuanto a tener permisos. También los salarios son salarios muy bajos y necesitamos que las autoridades puedan hacerse un poco más visibles para que podamos gozar de los derechos que goza cualquier trabajador. Como cooperativa reivindicamos el derecho que tienen las mujeres cuidadoras de origen migrante a poder acceder a un contrato de trabajo en el régimen general. Entonces apoyamos así a que las mujeres se puedan regularizar por las exigencias que exige la ley de extranjería y las sacamos de este régimen especial que vulnera sus derechos. La cura s'hauria de reconèixer com un dret fonamental equiparable a l'educació i a la sanitat i alhora s'hauria de dignificar el treball de cures.